És el minut de silenci que l'Ajuntament de Son Servera ha convocat per mostrar el seu condol per la mort de Guillem Comamala. El port de Calabona ha recordat així el jove de 20 anys mort divendres a la nit. Bon dia, tot d'una anirem en directe a Calabona per copsar la darrera hora sobre la investigació d'aquest succés. D'altra banda, l'Aro s'ha desencallat un projecte urbanístic que du 15 anys a la gelera. Dins el darrer terreny urbanitzable pendent de desenvolupar del poble, ara es posa en marxa la construcció de Can Manyoles, una vuitantena d'habitatges dels quals només 16 són protegits i a preu assequible. És el que més fa falta. Perquè al final tot el que s'ha construït darrerament és de luxe, tots són xalets i ningú se pot comprar. El que han de fer són pisos que joves puguem accedir perquè si no era impossible. I avui també són notícia les al·legacions que presenta la fins ara concessionària del recinte de Son Fusteret a Palma. El grup Trull ha presentat un recurs contra l'empresa madrilenya que ha guanyat el concurs de l'Ajuntament. Considera que no compleix alguns dels requisits tècnics establerts a les bases de la concessió i que és pels propers 12 anys. Na Carla i na Sandra són algunes de les emprenedores menorquines que han aconseguit suport de la Cambra de Comerç per tal de poder posar en marxa els seus projectes. En total, un centenar de persones reben l'assessorament de l'organisme, principalment per a empreses emergents i també tecnològiques. I avui també coneixerem el perill que suposen per les aus de la zona protegida de Ses Feixes els felins que cacen en aquest punt d'Eivissa. L'Ajuntament de Vila assegura que la colònia de moixos ferals a la zona ha passat de 60 fins a 35 animals. En risc s'hi troben més de 140 espècies d'aus. I el Festival de Música, Cultura, Patrimoni i Sons de Nit arriba al final del seu cicle d'enguany. A nit, Llucmajor es va fer aquest penúltim concert. Amb aquesta intensitat va actuar Maika Makovski al claustre de Sant Bonaventura, un retorn a Mallorca de l'artista que espera publicar nou disc abans que acabi l'any. I avui Ferreria es posa punt final a les festes de Sant Bartomeu amb el tradicional jaleo d'ases. Va néixer com una paròdia de les festes de cavalls i sempre ha gaudit d'una gran participació popular, especialment entre els joves del poble.